Pues, senyores i senyors, van escoltar tots vostès, i si no tots, tot aquell que de les zones hercianes tinga avui en el seu poder i en esta data concreta l'adequat aparell, nostra emissió de la falla del poble de Beniopa. Che, però què és lo que ha passat? S'ho queda mos de repent? No, mos no mos hem quedat. Ha sigut com un esclafit que en el cervell hem notat en recordar el moment de lo que va passar un lluny dia. Tallam-nos de colp l'alegria, eclipsant-nos nostra ment. No, no ho entenen, ja ho sabem. Pues no patixin, que en seguida expliquem l'argument. Este ve a col·lació des de que en dates recients tinguérem el gran plaer d'admirar l'ocasió d'eixa gran exposició de fotos de Beniopa amb un títol encertat. Beniopa en el record. Pues bé, l'event fou ben organitzat, escollit i presentat per dos hàbils promotors enamorats del seu poble, pues veïns i nascuts són en ells, i que amb el seu gran esforç, paciència, gust i afició, acumular els dos han lograt d'un colp una extensa fracció de Beniopa i sa història, en esta il·lustrada demostració. I tornant a l'argument, ja sabem que alguns diran que són cabuts i pesats per insistir referir-nos a esta història ja passar, que quan ja ha quedat antigua ja no pot ser actual. Pues serem cabuts i pesats, més lo que mos ocorri aquell dia és difícil d'olvidar i estem per això obsessionats. Pues els fets ocorregueren un dia dels anys 60 i d'entonces a esta part de Beniopa el seu nom tècnicament es nomena barri de, districte de, barriada de, pues com res en els nous mapes d'aquell dia ja fa temps. Des de la nit al matí, per oficial manament, sense menjar o ni beure, sense voler els veïns, per art de birli birloque, poble va deixar de ser. Els xurem que no volien per allò de la distància en el temps este tema anomenar. Però l'estos fijar en el record l'atenció i observar l'exposició mos ha vingut a la memòria el record de lo passat i de Beniopa sa història. I no podem evitar aquella transició ocorrida i que tan gran mella en nostres cors va forjar, sense poder esperar qualsevol altra solució, però l'oficial decisió estava presa d'antemà i sol mos donava a triar o el veredicte acceptar o acatar-lo en submissió. I així ho ferem, sumisos, sense xistar i callant, i tota la raó donant al que tenia en la partida de la baralla el cavall, els reis, la sota i els assos. I per això ningú pogué entre eixes cartes jugar. Quedaren per tal motiu gelats, callats, fets de pedra per la por de poder perdre, de poble la identitat. I entre gemecs i plorant, al dia següent mos veguérem amb un gran pàmpol darrere i un davant. En el record d'aquell dia, guardem amb gran emoció del poble de Beniopa tota aquella trajectòria de poble feliç i pla. Record que perdurarà en nostra viva memòria, pensant en aquell moment en què per raons ajenes deixaren de ser veïns i mos quedarem sense ell. Des d'entonces transcurriu la nostra vida a la mercè d'altres béns, béns de barri o de districte, o de flamant barriada, i això ho acceptem amb bon humor, des del matí a la vesprada. Més de les nits llargues d'hivern tenim algun temps per lligar un obsessiu pensament que mos impedeix dormir. I és la sentada mania que en lo cap tenim clavar i la tindrem de per sempre,
que nostre inconscient altera tota volta que pensem en aquell senyalat dia, volent-lo desllapisar i no trobem la manera. I peguem voltes i voltes i tornem a començar. Altre remei no tenim que l'opinió acatar d'aquell gran cervell que un dia va fer la gran descoberta, plagar de gran interès per el poble annexionar. I sense ninguna opció, sa voluntat va imposar perquè l'event es produïra pese a l'exaltació popular. I ja des d'ací mos portaren a un final molt convenient i legal i que havíem d'acatar amb la submissió deguda. Ja sabem que alguns diran que aquell assumpte permanit en demasia tractat i antic, a les hores en què estem, deu estar ja superat i haver-lo fa temps oblidat. Tot això està molt bé. Nosaltres estem d'acord, però és que a part del moral sentiment, hi ha un altre factor important digne de tindre's en compte. I és que tots els pagos que teníem antes de l'operació i que a gustes liquidàvem a l'Ajuntament del poble, allà més amunt dels núvols mos els veguerem pujats. I comparats en lo de antes, mos quedarem més que ofegats. Fins avui ja no hem vist el moment d'este assumpte poder variar. És més, a part de les contínues puges que hem tingut que suportar per les pressions exercides per el nou Ajuntament, les prestacions recibides han sigut de molt baixa qualitat. No són ni sombra els d'abans i si observem els efectes que entre pagar i recibir hi ha, veuran que hi ha un gran abisme entre el prendre i el donar. El camp mos estem calfant ante tal situació que no té tintes d'acabar i si mos se crucen els cables no tindrem altre remei que la segregació demanar i que mos torni el poble com mos el van agarrar. Es corre per Beniopa notícia de gran alcanç que si a Benita plega i el temps no ho impedix i l'estament indicat no acusa falta de fondos per a la fecha calcular, molt pront te vorem plantar en el del poble del barranc. Una gran falla. No és una falla moral, una obra monumental de gran prominència i altura segons es veu en maqueta. Serà de ferro colat. O de bon cement armat. O de fort acer forjat. Que per molts anys i fins a segles dura. Es tracta d'una gran obra per enginyer famós ideà que van a situar en el lloc més convenient i adequat i encara que allà va sobre els rius, així la tindrem al barranc. Esta obra és un gran pont d'un estil tan colossal i de tan grans proporcions que ni els mateixos romans l'erigir tan gran mole ni van ensomiar. Esta classe de grans ponts ja els tenen en alguns països més rics del món i avançats, i si no, passem revista. En San Francisco, el més llarg. En Alcántara, és romà. En Arles, per Van Gogh molt ben pintat. En París, en el riu Sena, per als molt enamorats. El de Cullera, l'Ere-Lere. I el de Mafre, el més segur. I altres tants que no fa falta enumerar. Més antes de continuar, passem a publicitat.
Pues com diem que enginyer de camins, ports i canals i de gran cervell dotat ha sigut l'encarregat de tan gran obra muntar pel poble de Beniopo, cosa que agraïm sense dubtar. Mes no podem ser temor ocultar que ja que tan gran obra molt cara pot resultar, que l'estament indicat acuse falta de fondos en la fecha calcular. I tots els beniopers mos vegamen un gran apereto al tindre la que pagar. Només mos faltava això. En estos temps de gran crisi, que quasi no podem menjar, que l'estament no pagara i mosatros, fent mil sacrificis, tingueren que amoquinar. Roguem, pues, als alts senyors, amos de nostres vides i incendes, que si antes del pont montar creuen que lo que hem dit abans, de que l'import d'aquesta obra no pogueren liquidar, mos avisen en prou de temps, per favor, pa cridar a l'hospital i buscar un bon cardiòleg que de l'infarto mos puga salvar. I ara una altra qüestió. No s'han parat a pensar, grans senyors de l'estament indicat, que quan ve la barrancà pel barranc Sant Nicolàs, els del poble no s'ofeguen per l'aigua que ve desbordat des dels alts de Marxuquera, Banyosa, l'Aigüera i el riu de Benirredrà? És la que ve retornar des d'aquell pont de Serralta i és la que més por fa. Eixa torna cap ací, eixa la que mos mata. Eixa que el dichós pontet que hem nomenat fa un moment no dona prou en l'eixida enviant-la a regolfar. Mosatros, si ho permetixen, una solució els podem donar. Abaixen el llit del riu en Serralta. L'aparcament de la marca dels autos que té baix del riu Gran Esplanar, no anem a dir-los la marca, per no fer publicitat. Més encara que són com els altres, ells es nomenen Genial. Altra cosa. Vostès poden observar que al mateix puesto hi ha terrenys que han sigut llevats al menut cauce fluvial sense les conseqüències pensar i sense voler mirar que el curs del riu vol vengar-se de tanta barbaritat. Bancals llaurats dins del llit per alguns espavilats tracten el riu de burlar plantant-li a les vores del cauce del barranc Sant Nicolàs grans quantitats de canyars, cudols, penyes i molts trastos que fan l'aigua regolfar i d'eixa forma d'escarar creuen les lleis quebrantar. Però la sàvia natura no es deixa per ahir enganyar. Siguem serios i anem a rectificar. Posem empeny entre tots i no fem barbaritats, que un dia o altre direm que ve, que no ve la barrancà, i eixe dia, com el lloc, eixa barrancà vindrà. La reina de la falla infantil 1994, xiqueta Amparo Femenia i Martí. Com de la mel la dolçor eres Amparo un encant, on virtuts van encontrant mil sols que donen calor. Vint llunes que resplandeixen en les nits de primavera, lluiten per deixar i el deixen ser de reines la primera. No deixes mai que el candor que avui ta cara demostra siga canviat per res. Així no podràs dir després, com quin pregona i no calla, que va de ser nomenades xiques de Beniopo
reina de la seva falla. A la reina de la falla 1994, senyoreta Charo Ramírez i Pinzón. Somnis de glòria que aviven el desig de lo que busques. Somnis intensos de moltes nits en vela. Són com la sombra que el vent amb força grana. Són com l'albada que a crits i xif demana. Deu ser fàcil això de ser reina fallera, penses. Camí de roses preciós que traspassar impune intentes. Mes no oblides que ese somni ambiciós que t'atenaça passa de glòries, de sombres, de desig de nits en vela, de vents que arrastren ta nostàlgia, de l'albada que tarda en agotar-te dolça espera. I amaneix ja el dia que esperaves, ja és real el somni de glòria tan buscat, ja esclafixen els trons, les mascletaes, ja vibra en l'ambient la música fallera. Desperta ja, ja eres la reina. I és que l'albada que tan vehement ensomiares ja ha arribat transformant els teus somnis de glòria en primavera. A les reines majors de Gandia 1994, senyoreta Gemma Guerrero i Boix i xiqueta Maria del Carme García i Escrivà. Com un capoll que esclata pressurós en primavera, que llança sublime al vent ses pètals com un símbol, com una rosa altanera que explotar pronte bulliguera, així eres tu, fallera, princesa i flor matinera. Les teues fulles són vida plena d'il·lusió i espera, ta imatge molt salamera, i el teu port ni tan siquiera pot convertir-se en encant, perquè el sol l'està esperant per convertir-lo en quimera. I aplegarà l'enyorança, i aplegarà ta grandea, i aplegarà el teu gran dia que ensomies de la festa en què explota ta alegria i el colme així d'esperança. I tot el que hem expressat en nostra pobra emissió, a molts els haurà sonat a film de ciència-ficció. Més a tots vostès i a tots aquells que a esta veraç història hagin prestat atenció, es direm amb emoció que lo nostre no és pur invent. Sols és el deveniment de les coses de la vida. És la història que va i ve, i al final, com en el cine, tot se ho va emportar el vent.